Molt bona tarda a tots i a totes. Donem per començat aquest acte de pregoneria. Després ja us posaré més informació de com seguirem, perquè en algunes alteracions que degut al temps eh, hem hagut d'adaptar. És un orgull per mi avui rebre la Pepa Fernández i a tots els seus amics, a tota la seva família aquí a l'Ajuntament de Cervent, amb aquesta sala d'actes. Eh, jo crec que la Pepa és la periodista per excel·lència eh, a nivell espanyol des del meu punt de vista de referència i justament aquest any quan amb, el, amb la Junta que vam de prendre la decisió dins de l'equip de govern de fer de pregoneria va ser una cosa unànime que vam dir, ostres, dic, hem de fer un reconeixement eh, amb aquesta activitat professional de la Pepa també com a ambaixadora eh, de Cervera de que on ha anat a tots els seus programes sempre ha també aprofitat a dir la paraula Cervera i vendre Cervera a nivell de, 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 de tot el món, m'atreviria a dir de, de, la seva faceta eh, més professional. Jo crec que és un exemple de, de Cerveri de que bueno, doncs ha, ha pogut créixer Cervera, ser Cerverina, que això és una cosa, ser serveri és una cosa que, que és només els d'equip, podem dir-ho, que també s'adquereix amb els que venen de nou, però que tampoc no es perd quan marxem a fora i que és una cosa que també ens enriqueix i més enllà amb aquest caràcter més embaixador eh, de que podem arribar a enriquir la, nostra, la nostra ciutat i el nostre municipi doncs, més a fora, extramuralles de, de Cervera. Per això per mi és un orgull poder aquest any doncs, pues, tindre aquest pregonera, aquesta pregonera eh, tan important, eh, també per mi, però també pel municipi, eh, com és la, la Pepa Fernández. Us agraeixo a tots i a totes que, que, que estigueu aquí, que veure que de goma a goma aquesta sala de plens i la sala de quadres també molt plena. Saludar també totes les autoritats que estan entre nosaltres, el, el Manel que era del Parlament de Catalunya, que també he vist exalcaldes com el Joan Santacana, també el Vall d'Aura, també el Camacho, tots els exalcaldes que estan aquí avui present. Segur que al millor em deixo moltes persones, però els antics pregoners que també ve cara a la Dolors. O sigui, a totes les persones que, que estan aquí amb nosaltres. I res més, sense més dilatacions, ja passem a la, a la part més protocolària d'aquest acte, que és la, la signatura del llibre d'honor, on la, la pregonera fa aquesta salutació a la ciutat. I després, tot seguit, eh, sí que us demanaríem que ens traslladem a Sant Domènec, perquè del dubte del temps ens han dit que han de ploure, de començar a ploure d'aquí poquet, i allà és on ja farem el discurs de pregoneria per començar i iniciar eh, la festa major de, de, de Cervera. Llavors, si... He de signar o puc parlar? Les dues coses, però... Per deixar, per deixar constanciar... El primer signo per si de cas. Exactament. <laughs> exacte, exacte. És com una mica violent, perquè ara jo estaré signant i vosaltres en silenci absolut. Una mica... <fixen> sí. podeu, o sigui, podeu, eh, mentrestant, animar la cosa, eh? Ja veureu, espera, que m'ho he apuntat, eh? Sí. Ai. Mentre també he anunciat que també el que m'he deixat que tenim entre nosaltres també l'alcalde de Vilanova de Cervera de Portugal, perquè hem començat eh, un, uns contactes amb els diferents eh, alcaldes i alcaldesses de les set, diferents Cerveres. Amb l'alcalde de Vilanova de, de Cervera de Portugal és un contacte que ja vam fer l'anterior equip de govern, nosaltres l'hem seguit, que també volem fer aquest seguiment eh, de germanament i que serem, crec, creiem que és molt important que cara al 2026 puguem fer una reunió de totes aquestes Cerveres, tant de Portugal, les diferents que també de, de comunitats autònomes com la de el, Cervera del Maestre, Cervera del Pisuegra i que també tenim, per exemple, Cervera de, de França, doncs fer un agermanament de Cerveres eh, durant el 2026, l'any de, de, del mineral. I per això també li donem la benvinguda a l'alcalde de Vilanova de Cervera, que està aquí i que espero que també disfruti d'aquesta de festa major eh, entre tots nosaltres. Pots parlar més, Jan, perquè la pàgina és molt llarga. Gràcies. Ja, ja. Obre, a poc a poc. Pissuegra. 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 És que de cervells tampoc no sabria dir quantes n'hi ha ara total. Us, ara us en faré una llista. Ah, doncs. Ah, això està bé. Vull <laughs> que també comentar que ells tenen la, la, la Bienal d'Art més antiga, la Vilanova de Cervera, Eh, la Bienal d'Art més antiga de la península ibèrica, que ara han estat justament al Macau, justament amb una exposició també, amb una col·laboració, i esperem tindre el mateix honor que Macau i que el 2026 pugui vindre també una exposició aquí a Cervera. El tema d'art aquí a Cervera, tot el tema de la música art, és una cosa que podem agermanar-nos. Ja estic acabant, eh? <laughs> clar, ara ho hauré de llegir, això, no? Ah, clar, clar. A veure, he posat una coseta molt ràpida molt ràpida, però he triat molt l'escriure a l'ordinador, vaig molt ràpid, però aquí no tant. En aquesta ciutat les pedres parlen i el paisatge canvia amb cada estació de l'any. Cervera en el record, Cervera sempre en el meu cor. Moltes gràcies a la paeria per haver fet que avui no sigui un dia qualsevol. Amb afecte, Pepa Fernández, pregonera de la Festa Major 2024. Deixeu-me dir... Gràcies. Deixeu-me dir només unes paraules. Primer, gràcies a, a tota la corporació per haver-me concedit el gran honor de ser la pregonera de la Festa Major d'enguany, que no sabeu la il·lusió que m'ha fet. També us he de dir que només la tenacitat del paer en cap del Jean Pomès ha aconseguit que una cosa improbable com aquesta hagi succeït. I dic improbable perquè en aquests moments m'estan esperant a Teruel, que és on treballo aquest cap de setmana. I, i bé, ell es va es va capficar si sí, ho has de fer i ho van avançant i gairebé avui dinem fent el pregó. Però bueno jo t'ho agraeixo molt. Eh, ja sabeu que faig un programa de ràdio als eh, caps de setmana a Ràdio Nacional que em porta a viatjar per tot Espanya i per tot el món. I sempre que puc dir que soc de Cervera per rebre gairebé sempre també la, la mateixa resposta. Ah, el poble de Marc Márquez. Eh, al Marc li hem d'agrair moltes coses, entre altres, que hagi posat Cervera, la nostra Cervera, en el mapa del món. Perquè Cervera, com deia el Jan, és un topònim bastant comú. Només a Espanya hi ha, Cervera de Pisuerga, que està a Palència, Cervera del Río Alama, a La Rioja, Cervera de Buitrago, que és a Madrid, Cervera del Maestre, que és a Castelló, o Cervera del Llano, a Cuenca, però també Ciruelos de Cervera i Espinosa de Cervera, a Burgos, o Vega Cervera, a León, i més enllà, la localitat francesa de Cerver o la portuguesa de Vilanova de, de Cerveira. Però la coincidència més extraordinària que jo he tingut amb el nom de Cervera em va passar a Estocolm. Al, al centre d'Estocolm de hi ha una botiga que es diu Cervera. Una botiga d'objectes de regal. I, evidentment, jo no vaig perdre l'oportunitat d'entrar només per sortir amb la bossa que posava pues, Cervera. No, vaig dir, home, jo preguntava als dependents d'on venia el nom i em deien que no ho sabien, dic, mala sort perquè jo sóc d'un poble que es diu Cervera. A mi m'agrada ser de Cervera, em fa feliç ser de Cervera. No dic orgullosa perquè jo crec que, un no pot estar orgullós d'una cosa en la que no pot intervenir, una cosa que no pots modificar. Jo sóc de Cervera i no ho he decidit, però m'agrada ser de Cervera i així titularé el meu pregó, la felicitat de ser Cerverina. No serà un pregó solemne, serà un pregó festiu. Eh, L'únic que faré serà invitar a tothom a la festa i desitjar-vos una bona festa major. I voldria dir una última cosa, ja que sóc aquí, en aquest lloc tan solemne i per mi tan important, per tots tan important, per tots els que som i sentim Cervera. No? Eh, ja sabeu que la meva eina de treball són les paraules. I Aprofito la circumstància de ser aquí per demanar-vos que des del món de la política tingueu també molta cura amb elles, igual que que la tenim o procurem tenir-la els periodistes, que les useu per discrepar, per discutir, però sobretot per buscar acords, per buscar punts de contacte, que les useu per construir concòrdia i no per generar enfrontament i odi, perquè estic segura que tots volem el mateix, volem una ciutat que sigui exemple de convivència, de respecte i de progrés. Una cervera estupenda. Jo diria que tots volem la millor cervera possible. Moltes gràcies. va entrega d'un petit obsequi perquè recordis aquest dia de la pregoneria de cervera d'enguany i que el puguis... Eh i com vulguis, i que puguis recordar ja. aquest, aquest Moltes dia. Gràcies, alcalde, ja. Moltes gràcies, alcalde. Moltes gràcies. si us sembla correcte, ara passem cap a Sant Domènec i allà és on ja, també ens esperi també servenins i servenides que no estan aquí a la plaça, i ja ens han displaçat cap allà i llavors allà ja farem l'acte la, de, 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 de llegir el prego de, de festa major.